Benvingudes i benvinguts al primer cafè del 2020, cafès del dimecres, de la Fundació Revolució Democràtica, que de forma ja cíclica fem aquesta activitat dels cafès del dimecres com a un àmbit informal, però a la vegada que pretén tenir una certa rigorositat científica de reflexió i de debat, que a la vegada serveixi també per a l'acció social i per a l'acció política. Avui comencem el 2020 amb aquest primer cafè dedicat a l'antifeixisme avui. Avui és 22 de gener i ahir, per tant, era el dia 21, i a partir d'ahir hi havia el rellotge quedaven 2 mesos, per tant avui hi ha 2 mesos menys un dia per la manifestació del 21 de març, que és el Dia Internacional contra la Discriminació Racial, i on els moviments, les xarxes unitàries contra el feixisme i el racisme convoquen a un munt de ciutats europees i també a alguna ciutat dels Estats Units, i probablement també aquest any 2020 a Amèrica Llatina, en contra del racisme i del feixisme. I en aquest primer cafè i en aquesta activitat d'antifeixisme avui, doncs tenim entre nosaltres, i és un plaer, especialment per mi i segur també que per totes i per tots vosaltres, a Maria Dantas, que és diputada al Congrés pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Sobiranistes. Descriure la trajectòria vital de la Maria és molt extens, molt més enllà, us asseguro, que el que podeu trobar per internet al Google o a la Wikipedia, però com a dada va néixer al Brasil, per tant, i continua tenint una vinculació molt directa amb el Brasil, i per tant parlar del Brasil avui és parlar d'extrema dreta i de feixisme, perquè està allà el bolsonazi, i Maria segueix de molt de prop el que està passant al país on va néixer i al país que també s'estima. Va venir a Catalunya perquè volia estudiar un màster, ella és jurista, i volia complementar la seva formació en dret per fer un màster en dret ambiental, i la ciutat que va trobar que li podia fer el màster a un cost no menys elevat, no vol dir que sigui barat, era Barcelona, i per això va vindre a Barcelona a fer el màster en dret ambiental, i des d'aquell moment la tenim aquí entre nosaltres, compartint vida i compartint lluites i compartint també esperances. A part de jurista professional, la Maria és una activista. Tothom la coneix per ser activista d'unitat contra el feixisme i el racisme, però també avui jo li demano que s'expressi ella a nivell personal i a nivell de diputada que és, per tant, amb més llibertat, diguem-ne, que si estigués aquí en representació de qualsevol organització del moviment unitari contra el feixisme i el racisme. També dintre del seu currículum ha estat membre de la Junta de la CONFAP, i aquesta estada per la Junta de la CONFAP va fer que la CONFAP adoptés en la seva agenda, en els seus programes de treball, l'eix contra el feixisme i contra el racisme, que no és poca cosa, aquest salt qualitatiu que va fer en el seu moment de la CONFAP. És també una activista feminista, la Maria, perquè no només de l'organització Mulheres Brasileiras contra o Fascismo, sinó del moviment feminista en general, i a més la Maria està molt relacionada amb aquesta tercera onada del feminisme, que té un caire també anticapitalista, no només antipatriarcal, i també un caire antiracista, perquè posa en qüestió també l'estructura colonialista que incorpora el patriarcat. Maria també ha estat vinculada a la comunicació a través d'una agència alternativa, i per tant, quan va irrompre en l'escena mediàtica Vox, i per tant va haver-hi tot un esforç de molts mitjans
per normalitzar l'extrema dreta, doncs imagineu-vos com patia la Maria i exagerava aquest patiment coneixent ella com coneix el món de la comunicació. Maria és una sobiranista, independentista, però és una sobiranista que té la dimensió de les multisobiranies. Per tant, que entén la sobirania com la construcció de poble, com la sobirania popular, i això vol dir defensar també la sobirania davant de les grans empreses transnacionals. Per tant, no és només una construcció d'estat, sinó també la sobirania monetària, la sobirania energètica, la sobirania alimentària, la sobirania popular, en definitiva, i això també enraiga, té arrels amb la seva concepció i les seves idees anticapitalistes i també fins i tot marxistes. En la Maria hem viscut debats de forma conjunta perquè quan els mitjans de comunicació van normalitzar l'extrema dreta, van normalitzar vots, que fèiem un salt qualitatiu. I per tant, ja no ens enfrontàvem ni a petits grups de neonazis rapats, ni tant mateix a l'extrema dreta encurvatada de Plataforma per Catalunya, sinó a una organització de l'extrema dreta encurvatada que tenia més projecció mediàtica i més capacitat de fer mal i d'incidència en les institucions. Per tant, vam viure conjuntament aquells debats de que però és el mateix vots és el mateix perill vots que el Partit Popular i que Ciudadanos, perquè en definitiva vots sorgeix del Partit Popular, els seus quadres i la seva direcció, o hi ha un perill específicament en vots que no hi havia abans en el Partit Popular i hi ha que diferenciar entre diferents perills, i vots és un perill qualitativament superior al que pot representar la dreta del Partit Popular i de Ciudadanos, tot i que ara ens explicarà ella que la pròpia salt quantitatiu a nivell institucional de vots també ha fet més radicalitzat la posició de les dretes extremes del PP i de Ciudadanos, i per tant hi ha aquesta triple aliança entre el PP, Ciudadanos i Vox que és difícil diferenciar-los masses vegades. Per tant, la Maria també s'explicarà vivències que ha tingut al Congrés. Una pregunta que algun company o alguna companya m'ha trasllat: pregunta-li a la Maria si l'Abascal fa teatre i els diputats i les diputades de Vox i la direcció de Vox fan teatre per guanyar, perquè saben que poden tenir una quota de mercat, o realment s'ho creuen? Estan tan boixos que estan convençuts del que fan i del que diuen? Una pregunta que la vivència de la Maria es pot respondre. La Maria també es pot respondre a una pregunta que ens hem formulat diverses vegades, i és: quan escoltaven a una part de l'esquerra espanyola dient que la defensa de la reivindicació nacional de Catalunya que havia fet créixer el monstre a l'extrema dreta, si això és així, o és que prèviament ja venien d'una involució democràtica i que aquesta involució democràtica va comportar doblement el no reconeixement dels drets nacionals de Catalunya i a la vegada que l'extrema dreta s'independitzés de la dreta extrema del Partit Popular, però no significava que hi hagués un despertar del monstre, sinó que el monstre ja existia. I li podem preguntar a la Maria una reflexió que ja és com a persona d'esquerres, com a diputada, i és quin paper han de jugar les esquerres, que és, diguem-ne, un esglaó més de deures en contra del feixisme i el racisme, un esglaó més superior que el que se li podem demanar a les organitzacions del moviment unitari. I també quin paper, quin esglaó superior han de jugar les organitzacions de classe en la lluita contra el feixisme i contra el racisme. Maria, dintre de les seves tasques en el Congrés, està a la Comissió d'Interior, i per tant una pregunta interessant és quin pes té l'extrema dreta en els aparells de l'Estat? I dues preocupacions que podríem compartir amb la Maria, que coneixem que les té, és l'aparició a Catalunya de l'extrema dreta embestelada, que és bàsicament el Front Nacional de Catalunya, i també
la preocupació perquè es pugui traslladar a Catalunya i a l'estat espanyol la vivència de Brasil en el sentit de que l'extrema dreta institucional genera cobertura a actes violents de l'extrema dreta no encurvatada. I allò que va passar a poblacions de Catalunya, que va passar a Madrid, d'atac a equipaments que acullen a infants i adolescents amb famílies a l'exterior, doncs és un element preocupant, no? I com que ja m'he enrotllat prou i he posat bastants deures a la Maria, doncs ja us deixo que comenci ella a la intervenció. Sí? Molts gadgets per aquí. Bueno, molt bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat a xerrar amb vosaltres. Gràcies a totes les persones organitzadores d'aquest acte. Gràcies a l'Ateneu Roig, gràcies al company Pere, que és un grandíssim company de lluites a la Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Gràcies a tota la gent que aquesta tarda heu pogut venir amb aquest temporal glòria que ens està afectant moltíssim a tota Catalunya, bueno, no només a Catalunya, no? Molts deures. Molts deures. De fet, no m'he apuntat. Ja saps que jo poso deures i també els faig. Ja ho sé. És un treballador increïble, un pencaire, en Pere. Ho tens tot apuntat, no? Sí. Que vull anar fent pinzellades de tot això que has apuntat. Bueno, amb aquesta introducció meravellosa del company Pere, és molt amic meu, o sigui que és molt amic meu. Vull saludar el company Yorgos Konstantinos, un gran activista també, dibuixant, il·lustrador, també un company viu a Berlín, vivia aquí a Catalunya, un company que ara viu a Berlín, però que continua des de Berlín amb una feina tremenda contra el feixisme, contra el racisme. Moltes gràcies. I està aquí un parell o 3 de dies i ha pogut venir a aquesta reunió. El David Carvala també, el company David. A veure quina nota em posarà aquí el company David. Bueno, parlant del David Carvala, he portat 2 llibres que, al meu parer, hem de tenir molt en compte actualment. Un, òbviament, és l'antifascismo del 99%. Us recomano moltíssim aquest llibre. L'autor d'aquest llibre és el company David Carvala. És bàsicament jo no diria un manual, perquè fins i tot no li agrada això dels manuals al David, però penso que és un llibre molt important perquè sigui llegit per tothom, no només activistes socials, però per tothom que ni tan sols ha tingut encara un apropament amb la lluita antifeixista. És un llibre molt recomanable. I també aquest altre llibre de Jason Stanley, Fatxa, que és un llibre, a veure, és un llibre que a molta gent no li agrada i a molta gent li agrada. És un llibre que bàsicament el que fa, enumera 10 punts principals per reconèixer un feixista i explica cadascun dels punts. És interessant aquest llibre, és un best-seller ara, mundial, tant de bo sigui també el del David, perquè fins i tot és millor que aquest, però recomano els 2 llibres, no? Dit això, també aquí he portat unes quantes octavetes de la campanya Stop Vox, de la Unitat contra el Feixisme i el Racisme, tot i que avui parlaré com a diputada, però vull aixecar aquesta bandera per aquesta plataforma tan important que fa 10 anys va néixer per combatre i per aturar els peus de Plataforma per Catalunya, que s'ha de ressaltar que avui ja no hi existeix. És cert
que la gent de Plataforma per Catalunya segurament estarà ficada a altres partits, no? Però és importantíssima aquesta campanya Stop Vox, de la Unitat contra el Feixisme i el Racisme, i també recordant la manifestació del dia 21 de març mundial contra el racisme i contra el feixisme. Bé, dit això, m'agradaria començar parlant... Ui, són moltes coses. No, tu ves. Tu a la teva. No vols que faci... Si vols després, ja te les acordo. Ja... Vale. Bueno, com que vinc del Brasil, m'agradaria començar parlant d'autoritarismes. Aquesta setmana vam veure una pel·lícula, que segurament coneixeu aquesta pel·lícula, que es diu L'Onada. Vam fer una projecció d'aquesta pel·lícula a una sala de cine amb el professor Carles Vinyes. M'agrada molt aquest professor, és una persona que sap moltíssim d'autoritarismes, de populismes, de dretes, de feixismes, d'extrema dreta. I vam tenir una conversa amb ell i amb el públic a la sala Thumbsage de Barcelona, i van sortir molts inputs d'aquesta pel·lícula. No? Aquesta pel·lícula parla d'autoritarisme i parla també de totalitarisme. I és bàsicament el que nosaltres ara mateix estem vivint al Brasil. Al Brasil, no sé si recordeu al Brasil, que la idea que teníem, el soft power, la propaganda que fèiem del Brasil fa 2 anys, era una propaganda bona, una propaganda interessant, una propaganda de gent maca, de gent extrovertida, de gent oberta, un país de la samba, del carnaval, del futbol. No? I avui, quan jo dic que soc brasilera, la gent ja atura una mica. Jo penso que aquesta persona estarà pensant, serà bolsonarista o no serà bolsonarista? El Brasil, el que va passar al Brasil, i això fa 1 any i mig que vaig dient i repetint pesadament als companys de la Unitat contra el Feixisme i el Racisme, que és un mirall del que ara mateix està passant aquí, i ja parlo de tot l'estat espanyol. Recordo perfectament que el maig del 2018 una companya nostra, una periodista, Omaira Beltrán, amb un altre periodista, Carles Peña, ens van entrevistar el company David Carvala i a mi per parlar del feixisme a Europa i centrant-nos a Catalunya. Això 24 de maig de l'any passat. 24 de maig de l'any passat. I recordo perfectament que en aquella època d'això no fa 1 any d'això, no? Vam passar per la paraula Vox molt en passant. O sigui, gairebé no vam parlar de Vox. Recordes, David? Gairebé no vam parlar de Vox. Això vol dir que de maig del 2018, 24 de maig del 2018, el David Carvala i la Maria Dantas en una entrevista sobre feixismes i extrema dreta a Europa, vam passar molt en passant pel tema Vox, i al desembre Vox va guanyar 12 diputats al Parlament d'Andalusia. I això també va passar al Brasil. Maig, el Bolsonaro tenia un 2% més o menys d'intenció de vot. I a l'octubre, tinc un company brasiler aquí? Hola. I a l'octubre Bolsonaro va guanyar les eleccions al Brasil. Per què dic això? Perquè penso que tot el que va passar al Brasil va ser realment un mirall del que
hem viscut a l'estat espanyol a nivell d'extrema dreta. No? Parlar d'extrema dreta, i per això he començat parlant d'autoritarismes, no? De democràcia i d'autoritarisme, no? De la manca de la llibertat, no només col·lectiva però individual, de la manca del sentiment d'igualtat, de la manca del dret a l'expressió, de la manca del dret a la diferència, i canvien tot això per l'obediència, per la concentració de força en un dels poders, en aquest cas del poder executiu, per la destrucció gairebé total de les institucions. Al Brasil ara mateix ja no hi ha, al meu parer, ja no hi ha dreta i esquerra, hi ha una extrema dreta i la resistència. Les institucions del Brasil, per què parlo tant del Brasil? Perquè aquí pot ser un gran mirall. Les institucions del Brasil estan sent destruïdes dia a dia. Exemplifico. Les institucions de la república, no vivim en una república, malauradament, però al Brasil sí que vivim en una república, i les institucions de la república amb l'autoritarisme del govern del Bolsonaro, que és un govern d'extrema dreta, i al meu parer el Jair Bolsonaro és un feixista de manual, hi ha gent que diu que no, però al meu parer sí, és un feixista de manual amb l'ultradreta al carrer, matant i apallissant gent. El senzill fet de que hi hagi una persona, un govern de l'extrema dreta amb un personatge directament feixista al poder, no cal ni tan sols que obri la boca. Ja legitima una milícia, uns paramilitars, perquè s'entengui aquí, al Brasil diem milícies, al carrer, apallissant, matant gent. Cal recordar que el dia de les eleccions de Bolsonaro, el dia 28 d'octubre, cal recordar aquest fet que és molt important, i això denota una de les expressions de l'autoritarisme, que una persona embogida de l'autoritarisme del Bolsonaro, de tota la seva campanya, de tota la seva performance, que no era així, però era així, de tota la seva campanya gràfica, que també la seva campanya gràfica era així i no així. Aquest mateix dia, una persona molt important del Brasil va morir amb ganivetades, amb crits de Bolsonaro. Una persona que es diu Moado Katendé, tota una icona a la cultura brasilera, un senyor negre de la cultura afrodescendent del Brasil, que era un mestre de capoeira, un cantant, fins i tot el Caetano Veloso té cançons d'aquest senyor. La meva filla és capoeirista i coneixia perfectament el Moado Katendé. I des de la primera volta a la segona volta, el primer dia de la volta, el dia 28, va matar Moado Katendé amb ganivetades, 11 ganivetades, el Moado Katendé, dient Bolsonaro, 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 a Salvador de Bahia. I en aquest termini, no, fins a la segona volta, dos assassinats molt cruels també van passar al Brasil. Un de la Issa, una dona transsexual a la meva ciutat, Aracaju, amiga d'una amiga nostra, aquí d'Amanda, una altra amiga, altra dona transsexual, van matar també amb ganivetades, amb crits de Bolsonaro, i a São Paulo també una altra dona transsexual amb crits de Bolsonaro. O sigui, aquestes 3 morts, aquests 3 assassinats al Brasil en aquest termini d'una o 2 setmanes, al meu parer, són el retrat, no? De l'autoritarisme i del que seria el govern d'extrema dreta del Jair Bolsonaro. Sí, és cert que quan arriben al poder, per això diem que hem de fer el possible perquè no arribin al poder, perquè no prenguin les institucions,
perquè quan estan a les institucions, quan tenen càrrecs a l'executiu o al legislatiu o a qualsevol altre poder, no cal ni tan sols que obrin la boca, perquè ja legitimen la ultradreta als carrers. Per això sempre diem també que no hem de donar un micròfon a l'extrema dreta i no hem de donar un altaveu a l'extrema dreta ni a la persona feixista. Una cosa que sempre diu la Unitat contra el Feixisme i el Racisme, i estic molt a favor, és que de l'extrema dreta parlem d'ella i no amb ella. Perquè què fa l'extrema dreta quan agafa el micròfon o el megàfon o un altaveu? Propaga les seves idees i intenta fer moviment al carrer. He parlat molt del Brasil perquè penso que és molt important i en aquest sentit també volia ressaltar que les extremes dretes es diferencien moltíssim segons el lloc on es troben, no? Podem trobar un Bolsonaro, per exemple, que és un nacionalista, amb Z, un nacionalista essencialista, integralista fins i tot. No sé si coneixeu el moviment integralista dels anys 30 del Brasil. Suposo el company coneix el moviment integralista. El moviment integralista va ser el nazisme a la brasilera dels anys 30. Aleshores va tenir més d'1 milió d'afiliats. Sabeu perfectament que el Brasil fa poc més de 100 anys era un país esclavista, va ser l'últim país del món a abolir l'esclavitud. Tota la formació contemporània del meu país està basada en aquest sentit esclavista, aquest sentit racista, fins i tot a tota la seva formació econòmica, social i política del Brasil està feta sota una mirada esclavista i racista. I en aquest sentit, parlar d'autoritarisme en Brasil no és només parlar d'un militarisme, és parlar també de la desigualtat social, és parlar també del moviment coronelista, terratinent, caudillista, és parlar també del sentit de classe. Tot això també té molt a veure amb els autoritarismes quotidians, no? No estic parlant només de militarismes. I en aquest sentit, als anys 30, va ser creat al Brasil amb un mirall també del feixisme, perquè el Plinio Salgado, que segurament coneixes, va venir a Itàlia i es va enlluernar amb Mussolini i després també amb el moviment nacionalsocialista, i va traslladar tot això al Brasil i va formar una cosa que es deia integralisme. Si a Itàlia teníem els camicie neri, com es diu en italià, Natàlia? Camicie neri. Al Brasil teníem els camises verdes. Això, a l'època de Getúlio Vargas, a l'època del govern del Getúlio Vargas, com que va trencar amb els alemanys i va fer una aliança amb els Estats Units, el que va fer va ser il·legalitzar els integralistes, que són els nazis brasilers. Això des dels anys 30, 36 més o menys. Fa mes i mig, aquests senyors van tornar. Tenim imatges a São Paulo de la tornada dels integralistes amb les seves camises verdes, amb la seva salutació, amb la seva identificació, que no és una esvàstica, és una lletra grega, el sigma, i fa un mes, més o menys, un personatge integralista va cometre un atac terrorista contra una productora que es diu Porta dos Fundos a São Paulo, una productora que havia fet un especial de Nadal còmic que està disponible a Netflix, que més o menys insinuava que Jesucrist era gay. Insinuava, no? Aleshores,
aquests feixistes neonazis brasilers van cometre aquest atac. Dic tot això perquè el feixisme al Brasil està molt viu, els neonazis al carrer al Brasil estan molt vius. Recordo que juliol de l'any passat, tant la policia reglamentada al Rio de Janeiro com els paramilitars, que al Brasil diem milícia, van matar gairebé 900 persones en una sola de les faveles de Rio de Janeiro. A Rio de Janeiro tenim més de 900 faveles i en una sola favela en 30 dies van matar gairebé 900 persones. I allò més important, en aquesta favela no era una zona on hi havia tràfic de drogues. Això és molt rellevant. Totes aquestes dades que dono ara mateix, jo penso que és important perquè no arriben aquí i com que porto un any i mig dient que Brasil és un mirall del que ens pot passar aquí, ens pot passar fa un any però que ja està passant, no? Veiem com persones negres i racialitzades són apallissades i en coma a l'hospital perquè un matón, bàsicament, va passar per davant i va dir negro de mierda i moro de mierda. I, bueno, ahir o avui es va lliurar la policia? Ahir, no? Ahir o avui, els Mossos d'Esquadra. O sigui que tot això sí que pot passar aquí entre nosaltres. Acabant amb el tema del Brasil,